Això és com si fos ahir, és una sèrie diària, un rodatge constant, però també és un repte. Com es grava una sèrie diària reduint l'impacte ambiental? Aquí tothom va amb la seva ampolla. Si no, això seria una muntanya de plàstic. Aquí tot es recicla, tot pot tenir una segona vida. Aquesta americana va sortir informatius. Toni Cruels. Menys consum, menys emissions i mateixa qualitat. Vinga, gràcies. Compartim furgo, gastem menys, però igualment arribem tard. Pepo, a gravar. Sí, ja va. Adéu. El que apareix en pantalla també té un impacte. Doncs millor que sigui d'aquí al costat, no? Fer televisió cada dia també és una manera de cuidar el demà. I per cert, hem aconseguit el certificat internacional Greenfield.